Durant la setmana del 17 al 21 de febrer, les escoles d'Arenys de Munt han viscut una setmana de disbauxa i xerinola amb l'arribada del Carnestoltes. El plat fort va arribar divendres al matí quan es va portar a terme la tradicional rua de les escoles. I diumenge a la tarda es va celebrar la festa infantil que organitza l'Ajuntament d'Arenys de Munt. La rua va recórrer els carrers del poble a ritme de la xaranga Jopeta Street Band. Després, a la plaça de l'Església, tothom estava convidat a mullar el melindro a la xocolata desfeta. I petits i grans van poder ballar al ritme de la música del grup Green Pajones. Com et dius? Paula. De què vas? De Wonder Woman. De què? Wonder Woman. Ah, i la mama de què va? Jo vaig de Nemo, de País Nemo. I què tal? Molt bé, molt bé. Molt cansat perquè han estat molts dies de disfresses, de balls als instituts, a les escoles, però després val molt la pena. L'estem gaudint moltíssim. Doncs mira, mengem una xocolata deliciosa, que ara que comença a fer fresqueta va molt bé, amb un melindro també molt bo. A què sí, Paula? Què et sembla el carnaval, Paula? Molt bé. Ara només m'interessa la xocolata. I jo vaig de Jedi, però ningú un Jedi de la pel·lícula, sinó que sóc jo mateix. Ah, sí? Hem de Darth Vader, en veritat. Això està sortint a la tele. La Montse Batista, que... Bueno, no direm la que és perquè està d'incògnita. Està disfressada. Ah, ets la Montse? Ah, pues sí. Hola, bona tarda. Estem aquí, molt bé, estem aquí de Carnestoltes. Veiem que està molt animat, hi ha molts de nens, s'ha passat molt bé la rua. I ara començarà el ball. Bueno, i la xocolata. Què tal, la xocolata? Encara no l'he provada. Encara no he tingut temps, ara la provaré. Pots sentir de què va? Res. Va fer una mica el tonto, amb la perruca i l'antifaz, de color groc. Ni el sol, no té telemòbil ni despertador. No té armes ni diners, no té bales ni canons. No té telemòbil ni despertador. Us imagineu unes mames sense mòbil